Bon dia! Benvinguts a casa a fer un nou experiment. Ben senzill, amb materials casolans, pels més petits, per tota la família. Avui farem art làctic. Per fer aquest experiment ens farà falta llet, uns recipients on fer la dissolució, una mica de colorant alimentari, uns bastonets per les orelles, un trosset de cotó, alguna cosa per remenar com una cullera i una mica de sabó de plats. Poder aquest experiment el coneixeu, però avui l'explicarem amb una mica de detall. Som-hi! Primer de tot, dissoldrem amb una mica de llet, també podeu fer servir aigua, però ja tenim la llet aquí, el nostre colorant alimentari. 3, jo tinc 4 colors, doncs ho farem amb els 4 colors. Bueno, començaré pel groc, una miqueta. Bé, per no entretenir-vos, si voleu, aneu fent altres coses, Molt bé, i ja tenim l'últim. Au, he fet 4 colors, els 4 que venien. I ara farem una base on farem l'experiment. Posarem llet en el plat. Mireu, la llet sembla una substància pura, però és una mescla. És a dir, hi ha dues substàncies barrejades. N'hi ha moltes, però sobretot dos d'importants. Una és aigua, perquè la llet té molt aigua, però l'altra és oli. La llet també té oli. I ja sabeu vosaltres, perquè ho hem fet amb altres experiments, que l'aigua i l'oli no es barregen. I aquí hi ha com petites gotetes d'oli barrejades al mig de l'aigua, entre d'altres coses. Aleshores, aprofitarem aquesta característica que té la llet per explicar una cosa que hem vist altres vegades, que és la tensió superficial. Va, ara escamparem una miqueta de color per aquí sobre. Per això l'he volgut dissoldre, perquè s'escampi una miqueta més bé. Així. Molt bé. Va, així. Molt bé. Vinga, ja tenim una miqueta. Vale. Aquest és el color verd. Va, ara una mica de groc. Ui, no l'he dissolt gaire bé. Va, escamparem una miqueta de groc per aquí. Així. Mira, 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 mira. Mira que bé. Apa, una miqueta de groc. Ara una miqueta de blau. I finalment una mica de vermell. Ei, per què no us acosteu i ho mireu més de prop? Ja ho tenim preparat. Hem escampat els colors per damunt de la llet. Fixeu-vos que la major part del color està surant per sobre de la llet. I això és perquè hi ha aquest oli que us explicava. Bé, ara el que farem serà posar-hi una gota de sabó en aquest cotó. Però només una goteta, molt poc. Va. Així, molt poc sabó. Perquè el que volem és que aquesta miqueta de sabó que hi ha el posarem aquí i s'anirà escampant de mica en mica. Perquè recordeu que vàrem fer un experiment que en vàrem dir el peixet? Amb aquest peixet vàrem parlar de la tensió superficial. Quan posem una gota de sabó, aquesta gota de sabó es vol escampar per tota la superfície del líquid. Aquí passarà igual, el sabó es voldrà escampar per tota la superfície del líquid i arrossegarà la pintura fent un dibuix ben curiós. Anem-ho a fer? Ja l'he assecat ben assecat, El posaré ben bé al mig. Estem preparats? Oh! Mireu! Mireu les formes que fa. Mireu com sembla que el color... Mira, mira! Sembla que el color surt del nostre cotonet. Em sembla que ve el senyor Terraplana. Això és art! Làctic!
fantàstic! Surrealista! Oi? És Virgínia? No m'imaginava que el senyor Terraplana també fos artista. Bé, en fi, espero que us hagi agradat aquest experiment, tan i tan senzill, que el proveu de fer i que trobeu que la ciència també és divertida! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back for all you